Atenció! Comença a Com Ràdio? Sí o sí? El concurs amb el presentador més malparit de la història de la ràdio. Amb tots vostès, Albert Vico. Benvolguts, oients. De què? Bueno, ho tinc a pensar. Maite, bona tarda. Hola, bona tarda. Maite, bona tarda. Hola. No, un moment, un moment. Tu ets Maite, segur? Sí. Però ja he parlat amb una Maite. Maite, bona tarda. Bona tarda. No, un moment. És que no pot ser. Aviam, quantes Maites porto ja? Tres? Aplauso, punyeta. Sí o sí? A la Com Ràdio. Què tal? Molt bona tarda a tothom. Són les 3 i 6 minuts d'aquest dimecres 5 d'octubre de 2011 i aquesta hora comença a la Com Ràdio, el millor concurs radiofònic que s'ha fet mai, de 3 a 4 de la tarda, de dilluns a divendres. Sí o sí? Sí o sí? El concurs amb el presentador més passat de voltes de la història de la ràdio. Manu Guix, bona tarda. Què tal? Bé, i tu? Tinc agujetes. No sé. Tiretes, en català, perdó. Tinc tiretes. Tens tiretes? Ah. Sí, a vegades passa. De què? Que has anat a córrer o alguna cosa? Dormir malament, no sé, tio. Dormir malament? Sí. Molt bé. Però ja està, eh? Però has vist que avui fa un dia maco. Fa un dia meravellós. Amb un sol guapo que entra per la finestra. Esplendorós. Doncs mira, justament avui que fa sol, nosaltres dediquem el programa... A què? A la pluja. Anda. La pluja és un fenomen atmosfèric que consisteix en una precipitació d'aigua líquida en forma de gotes que cau dels núvols. Lo ha explicado con total y absoluta exactitud. La pluja es forma a partir del vapor d'aigua que s'evapora per l'escalfor del sol. Sí, sí, endavant, endavant. El vapor es condensa als núvols i ja sabeu què passa quan un gas es condensa, no? Sí, més o menys això, que la cosa acaba petant. Preguntareu, què provoca la pluja? Sí, digues, digues. Hi ha dos factors bàsics que provoquen la pluja. En primer lloc, la neteja. ¿Cómo puede ser? Esto no lo entiendo yo. Doncs que no falla mai. Només cal que netegem els vidres del balcó o que netegem el cotxe. Això mateix, i comença a ploure. Eso es una putada, eh? L'altra manera infal·lible de provocar la pluja són les vacances. Tant fa que portem una setmana de sol espectacular que quan nosaltres comencem les vacances, què passa? Doncs això, tempesta tropical al canto. Ja ho podia saber vostè. Al llarg de la història, la humanitat ha inventat múltiples artefactes per protegir-se de la pluja. Per exemple, un invent supermodern i superpràctic és el paraigua. Saca el paraguas, que te mojas, que te mojas. El paraigua és un tros de tela que s'aguanta amb un pal i que suposadament serveix per tapar-se de la pluja. Tot i que t'acabes mullant igualment, perquè la pluja sempre acaba venint de costat. Me cago en la bestia. Algunes senyores grans tenen el seu propi invent contra la pluja, que consisteix en posar-se una bossa de plàstic al cap. Això no serveix per res! També hi ha qui ni paraigües ni bossa al cap. Són els que, quan plou, corren amb els braços encongits, pensant que així no es mullaran. I una merda! En definitiva, que avui el sí o sí de Com Ràdio està dedicat a la pluja. Es que el tema a mi no me gusta. Bé, està clar que no sempre plou a gust de tothom. La resta, prepareu-vos per un anticicló radiofònic amb en Manu Guix i l'Albert Vico. M'ha agradat tant. Què, jugueu amb nosaltres? 93-508-08-08. Aquest és el telèfon de la Com Ràdio, el 93-508-0808, que és el que heu de marcar vosaltres, però no per res, no, hi ha un premi, i avui és un premi amb molta... xitxa. Perquè, Manu Guix, sí. El premi d'avui és fantàstic, perquè entre tots els que avui encertin en aquest programa concurs de la Com Ràdio, sí. Sortegem un sopar per a dues persones al millor restaurant argentí de Barcelona, Decide. És a dir, a Los Asadores! Buenísimo! Atenció, Manu Guix, que no t'exagero, perquè a Los Asadores cuinen tan bé la carn que les vedelles sí. Fan cua al carrer Príncep d'Astúries, per ser cuinades. Però què dius? Com aquesta. Aquesta és una vedella que feia cua al carrer Príncep d'Astúries. Atenció, eh? Los Asadores són especialistes en cuinar a la brasa sí. I també a la parrilla. I tenen uns postres boníssims, com Qué per exemple, els panqueques, mm. El dulce de leche... Oh, oh, oh. Tot molt bo.
Los Asadores és el racó argentí de Barcelona, al carrer Príncep d'Astúries, sí, número 4, sí, de Barcelona. Bravo! ¡Qué bueno lo hiciste! Però un moment, Manu. Sí. Tenim un premi amb molta xitxa, sí, i en tenim un altre amb molta molla. Perquè avui, Manu Guix, sí, entre tots els oients que encertin i els que no, sortegem una capsa de pa artesanal! I atenció, que no és un pa qualsevol, eh? No? Estem parlant de pa de primeríssima qualitat, com el que fan els nostres amics del forn... Torrís! Torrís! Viva Torrís! Una cistella que si ara mateix entreu al Facebook la podreu veure, perquè resulta que hi ha un oient que ja la va guanyar i que l'ha posada allà al Facebook perquè flipeu i perquè us faci dentetes. Doncs estem parlant d'una cistella on pots trobar pa de formatge, pa, sí, de cereals, de, oh, xocolata, de ceba i qualsevol de les especialitats artesanes i boníssimes que fan els nostres amics del Forn Torrís. Vaja, que avui tenim un premi amb molta xitxa i un altre per sucar i pa! Viva Torrís! Viva Torrís! Participar al sí o sí és divertit, però és que més té premi. Per tant, espavileu i comenceu com a bojos a marcar el telèfon de la Com Ràdio. Sí! 93-508-0808. Bravo. Tu continues amb aquella obsessió teva i amb aquell enamorament per la veu que diu el telèfon. Cada dia ho fa millor. Sí, sí. Està gravada, eh? Cada dia està més guapa. Cada dia no ho pot fer millor perquè està gravada, sempre és la mateixa. Bueno, bueno, ja ho rebo així. Ja. Yeah. Sí, sí. Josep, bona tarda. Epa, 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 hola, hola, què tal? Josep, abans que no d'allò... Sí, sí. Escolta'm, sí, un moment, sí, sí, has de fer el crit, ja ho saps. Yeah, yeah, yeah. Però abans t'he d'explicar una cosa. Sí. Ah! Aquest dimecres, que sí, ve, el que ve, d'aquí una setmana... Que no faig rodolé, que no. Dia 12? Sí. Sí. Mira què passa el dia 12. Sí. Escolta. Dimecres 12 d'octubre, de 3 a 4 de la tarda, engeguem la màquina del temps i fem un sí o sí especial cançons dedicades. Ai. Un programa com els d'abans, amb temes musicals triats per l'audiència. Hola. I amb dos locutors una mica rancis, amb olor d'armari tancat. Sí, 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 sí. L'Albert Vico i en Manu Guix. Quiero que bailemos un vals. Dimecres, 12 d'octubre, de 3 a 4 de la tarda, sí o sí, amb olor de naftalina. Efectivament. A Com Ràdio. Sí, senyor, farem un programa amb olor de naftalina, Josep. Que bé, molt bona idea, que meravellosos sous. Això és, diria, és el millor programa del món, eh? Quina idea més bona. Sí, sí. Sí, sí. Josep, et toca fer el crit aquell, eh? Iupi, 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 ai, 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 ai. Bueno, vale. Sí. Va. Tito, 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 tiro, tito, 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 tiro. Yeah, yeah, yeah! Josep, atenció, que avui el sí o sí va de pluja i la pregunta per tu, evidentment, va de pluja. Hi ha moltes maneres, Josep, de referir-se a la pluja. Sí. Segons la seva intensitat, per exemple, una pluja fina pot, Durada, ser, també. Pot ser un plugim, pot ser, o un ruixim. Ah. En canvi, una pluja més intensa pot ser un ruixat, oh, un xàfec, mm, o un diluvi. Com tu saps, aquesta expressió del diluvi fa referència al passatge bíblic del diluvi universal. Sí, sí, sí. Una pluja que va durar 40 dies. Cap aquí. Segons l'Antic Testament, Noé va ser l'encarregat de repoblar la Terra després del diluvi i va tenir 3 fills. Anda. Doncs aquí va la pregunta per tu. Quins, sí, quins dels que et diré ara... No! No! Era no. fill de Noé. No. I hi ha opcions. Vale. Opció A. Camp. Sí. Opció B. Sem. Opció C. Jafet. Opció D. Canaan. Pues el Canaan. Canaan? Sí, sembla pato. Quac, quac. Escoltem si el Josep l'ha encertat, va. Canaprenc. Sí! Caramba. Però quina, bé, quina punteria, no? No, és que el Josep és molt de la Bíblia, se la sap, sí, de memòria. La lluvia dorada també entra o no? La... Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Saps què entra? Què? No t'ho diré per respecte a la resta dels oients. Jo també t'ho entenc, de respecte, eh? Josep, sí, a cagar la via. Adéu, vinga. Vinga, vinga. Iau, iau, iau. Però no li has dit que té el número 1, no? Ah, té el número 1? Home, l'ha encertat, doncs, no? Doncs Josep, tens el número 1. Clar que sí! I el telèfon que queda lliure és el 93-508-0808 i l'ha marcat la Dolors. Dolors. Ai, Dolors. Bona tarda. Hola, Dolors. Què tal? Bé, i tu? Jo, no, un moment, tu ets... No, no, fora tot, fora tot, fora tot. Dolors. Sí. Tu ets Dolors? Sí. Però ets Dolors...
Que te la saps, no, vols dir? Sí, sí. Ja. Ai, Dolors. Canta, canta, canta. Ai, que me la sé, que me la sé, que me la sé. Dolors, que me la sé, que me la sé. Digue'm. Atenció, perquè quan una cosa, què? Una cosa. Ja hi som, ja hi som. Què? No, no, saps des d'on us escolten? Des d'on? Des de Logroño. Uala, que fuerte! Però una, jo vull dir una cosa. Sí, sí, tu tranquil·la, eh? Jo sóc de les del Manu, eh? Tu ets de les del Manu. Ja. Sí, sí. Dolors, què t'he preguntat? Què t'he preguntat? No, un moment, no, un moment, un moment. Dolors, sí. Tu dius que tu ets de les del Manu, no? Sí. No, només ho dic, Manu, perquè ens situem, eh? Ah. Les meves encerten i les teves, quan les saben, fan aquest crit. Mira, escolta. Gràcies! Sí. Sí, eh? Vale. Que me la sé, que me la sé, que me la sé. Sí, ja. Dolors, ai, que... Ara, ara, ara. Dolors. Digue'm. Com diu la cançó, parlem del ritme de la pluja. El ritmo de la lluvia me atormenta. Ai, que me la sé, que me la sé, que me la sé. Ja. Com et pots imaginar, Dolors, tu que ets una oient d'aquelles avispades, toca parlar de cançons relacionades amb la pluja. No. Això vol dir que et toca una prova d'habilitat musical. Vale. Com sempre, el que m'has de dir és el títol i l'intèrpret d'una cançó que tocarà en Manu Guix al piano i que té alguna relació més o menys directa amb la pluja. Et sembla bé, Dolors? Sí, no sé si me la sabré, però bueno, ho intentarem. Aquesta és complicada, eh? Jo crec que no te la sabràs. Jo també. Però com ets del Manu, no et penso ajudar. Ah. Bueno, pues que m'ajudin, Manu. No, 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 no. Va. Que em sona molt. Zira zira zara da. Zira da da da. Zira da da da. Ja. Ja. A quina època m'he posat aquí? Per què, vamos? Quina època? Sí, sí, perquè això no és la meva època. Bueno, clar, és clar. Un bolero, així. Quina edat tens tu, Dolors? De tota 13. La vida. Eh? Quants? 13. 13. Et sonen els Rolling Stones? Pues no. Ah, no et sonen? No. Bueno, és teu, és un oient teva, Manu, què passa? Ja està. Així que no la saps, no? No. A veure, qui canta, qui canta, qui canta. Ni tens ningú que et pugui ajudar? Pues, a veure, estic pel carrer, eh? Ah. Bueno, no, un moment, demostra'm que estàs pel carrer. Para una persona i digue-li, estic a la ràdio en directe, necessito que m'ajudis. Vale, espérate. Vinga, rapidito. A veure si trobo algú. Rapidito. A veure, un moment, eh? Un moment. Sí, ara que estàs al desert, no hi ha ningú, no? Clar. No, un moment, que és que tots són. Vinga. No sé, espérate, deixa'm buscar algú. Vale, però on estàs? A Barcelona, on estàs? A Barcelona, al carrer, no sé. No sé quin carrer. Vale, però tu molt bé. Ara, ara... Sí, espera, que vas bé, tu. Avinguda Balmes, has dit? Pot ser que estigui a l'Avinguda Balmes. Aviam, Dolors. Un moment, perdona, sí. Que estic a la ràdio, em pots ajudar, sisplau? Digue'm. Espera, torna a tocar, sisplau. No, un moment, com es diu la teva interlocutora? Pregunta-li. Alba. Digue-li que s'hi posi. Hola. Hola, Alba, hola. Què tal? Estàs en directe a Com Ràdio. Ahà. Hola. Sí, sí, digues, digues. Que no te sent. Ah, que no em sent. Molt no. Bé. I tu a mi sí, no? Jo a tu sí. I com pot ser? Perquè no sé. Ja. Bueno, doncs posa-li el telèfon allò a prop de l'orella perquè vale, li tornem a fer la cançó. Vale, vale. Vale, que s'hi posi, eh? Sí. Alba, Alba. Sí, digue'm. Què tal? En directe a Com Ràdio estàs, eh? Molt bé. El programa sí o sí. Atenció, Alba, que si tu encertes... La Dolors està a punt de guanyar una cosa molt important que no et puc dir, eh? M'has de dir qui canta aquesta cançó que farà en Manu Guix. Atenció, Alba. Ai, que malata, que malata, que malata! Vale, prou, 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 prou. Tant i s'han anat, eh? No hi ha dret, eh? Com? Se n'ha anat? S'han anat. No m'estranya. Perquè trobar-se una Dolors esverada pel carrer i que et tingui... Ai, em pots ajudar? Em pots ajudar? Que me la sacó! Dolors. Adiós. Què? Correcte. Adiós, però concretament ja veuràs a on, eh? Bye, bye. A cagar la via. 5, 4, 3, 2, 1. Dolors. Sí. Bye, bye, que te'n vas a l'espai. Va, al telèfon! 93-508-08-08! Yahoo! A veure, Xema, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, Xema? Mira, que tinc un parell de coses. Ja hi som. Ja tenim. Bé, va. Un moment, Xema, si t'allargues molt et tallo, t'aviso. Vale, vale, vale. Una, que no tinc PC. Com ho haig de fer per demanar-me una cançó?
Home, doncs envia'ns una carta o un colom missatger. Hem de fer el West Name. Bueno, és igual, digue'm, quina cançó voldràs demanar, va. Jo voldré demanar una cançó que es diu En el Mundo. En el Mundo? Sí, i la vull dedicar a la Manoli, que és la tata que em va ensenyar que hi havia dos potents raons per viure. Perfecte. Efectivament. Perfecte, ja t'hem entès perfectament. I la segona cosa que has de dir, Xema? I de què no? La segona és que com que tampoc tinc PC, avui en comptes de cantar-vos una copla, molt bé, us recitaré un poema. Home, doncs bueno, un moment, si és un poema, és maco? Sí. És curt? És curt, és molt curtet. Segur, una eh? Pista. Segur, que és curt? Sí. Vale. Si no, em talles. Manu, fem una mica de música de sí. Poema maco. Endavant, Xema. Y ya estarán los esteros resumando azul de mar. Dejadme ser salinero, granero del Salinar. Que viene a la madrugada correr en las vagonetas llenas de nieve salada hacia las blancas casetas. Dejo de ser marinero, madre, para ser salinero. Un aplaudiment, si us plau, pel Xema. Bravo! Poeta! Sí, senyor! Poeta! Ets un poeta! Trobador! Trobador de mitjanit! Sí, trobador de rovellons. Escolta, tu, Xema, poeta. Sí. Atenció, que no et farem la cançó, m'has de dir el títol i l'autor, rapidito. Vinga. Vale, no me la tornareu a tancar. No. A cantar. No, ni a tancar ni a cantar. Jo diria que és aquella de... Esta tarde vi llover, a grises vi correr, corrien. I no estabas tu. Vale, qui la canta, aquesta cançó? Qui la canta? Armando, em penso que el cognom és Manporrero, no, Manzanero. A veure si ens centrem una mica, Xema, i tornem a la terra. Sí. El títol és quin? Esta tarde, vi llover. Vale. I qui la canta? Elvis Presley? No, no és Elvis Presley. It's Armando Manzanero. Sí, en anglès Armando Apple Store, no? Apple Maker, sí. Molt bé, doncs escoltem si efectivament l'has encertat o no. Vale? Sí! Sí! Bravo! Molt bé, Xema, Molt bé. Molt bé, escolta, tens el número 2? Sí. I amb tota la nostra estimació i carinyo, poeta, que ets un poeta... Poeta! Observareu la meva petició, no? És que ja no me'n recordo, però sí, confio que algú del programa se'n recordi, Bueno, va. En el Mundo. En el Mundo, exacte. En el Mundo. En el Mundo. I dedicada a Manoli. Vale, i no t'agrada aquella que diu En la Selva? Sí, bueno, que aquesta m'arribant. Doncs vinga, t'arribes, adéu, home, fora! Aire! Manu, digues tu el telèfon. 935-08-08-08! I l'ha marcat molt ràpidament la Sílvia. Sílvia, bona tarda. Vale, tu també. Fèlix, bona tarda. Hola. Un moment. Traiem la música, que el Fèlix m'agrada parlar amb ell sense res. Fèlix? Sí. Què tal, tio? Bé. Com estàs? Superbé. Superbé. Recordem que Fèlix és l'oient que viu sota un xampinyó, Sí. Que m'estàs amic, no? Vam quedar ahir. I el pianista? El pianista ja no t'estic amic. Però li estàs amic al pianista ja o no? Sí, el que passa que ahir em va deixar penjar. És veritat. Ahir se'n va anar abans d'hora i tu que te l'esperaves parlant amb ell, oi? Clar. Doncs no et preocupis, Fèlix, que crido ara mateix al pianista. Pianista! Sí. Hola, què tal? Com anem? Bé o no? Bé, pianista, tu vas bé? Bé, content. Sí! Vale, voy a estar. Perfecte. Fèlix! Deliciós. Fèlix? Sí. Ecalíptic. Calli! Excepcional. Ja està, s'ha acabat. Ja, és que hi ha vegades que s'ha d'arribar a la força física. T'has passat una mica amb el pianista, pobre. Que és el teu favorit, el pianista, o què passa? Home, ja hem fet les pau, pues... És normal que estigui... Que el defensi, no? Clar, home. Fèlix! Bueno, pot dir que sí. Vale. Es pot dir que sí. Fèlix, m'has de dir el títol i l'intèrpret de la cançó que és a punt de fer. No al pianista. No al pianista. Sinó en Manu Guix. Vale. Ja? Tito, Tito, vols? Va. Ja. Fèlix?
M'agasé en anglès, però no sabria dir-te aquí. Home. Un moment. Una pista. Un moment. Me la sé en anglès, però no sabria dir-te aquí, no ho entenc. Sí, està cantant en anglès, clar. Clar, doncs canta-la en anglès. Sí, però clar, però el títol no sabria... És que el títol és en anglès, tio! Clar! And the tema, what's name? Exacte, m'has de dir what the tema was name. Pues és que diu algo de... De què diu? Algo de què? El nom en Echubare? No, el nom en Echubare no, eh? Echubare... algo de Together. Together, eh? Sí. Si tu diràs que el títol és Together. Jo què sé. Together i la canta aquí? Què? Va! Espera, avui canviarem. Vull anar a cagar l'espai. A cagar l'espai. No, és que és bo perquè el tio s'està pensant el títol, diu, però no, avui el més important és recordar on vaig a cagar. Molt bé, Fèlix. Bueno, ho tinc a pensar. No, no, ja t'ho has pensat prou, Fèlix. Atenció, eh? D'acord. 5, 4, 3, 2, 1. Fèlix. A cagar l'espai. D'acord. Adéu. Hola, adéu! El telèfon és el 93508-0808! I qui l'ha marcat és la Pepita. Pepita, bona tarda. Hola. Hola, Pepita. Hola, què tal? Bien, ¿y tú? Bien. Bien, ¿la has conocido la canción? No. Bueno, pues qué, ¿vamos al agua o qué? No, no, ¿ah, no? Cántamela. Sí, hombre. Sí, estoy trabajando. ¿Estás trabajando? Sí. ¿Qué estás haciendo ahora mismo? Pues fregando platos. Fregando platos. Fregando platos. Venga. A ver, canta-li una mica flamenca, Manu, aviam si la reconeix així, la Pepita. Vale, pitingo, vale. ¿Te la puedes repetir? No. No, Pepita. No. Repetir, no. Tigres, los animales. Sí, tigres, los animales. Pepita, dime. ¿Tienes la más remota idea de cuál es? La conozco, pero ahora no me sale la... ¡Tiburón! Es una noia. ¡Pepitón! ¡Tiburón, Pepitón, tiburón, Pepitón, tiburón, Pepitón! Al agua. ¿Al agua? Seguro. No, a la selva. Bueno, para la selva. Vale, adeu. ¡Adeu! Va, telèfon 935 08 08 08! 08! Esther, bona tarda. Yeah! Bona tarda. Digue'm, si us plau, que te la saps. Bueno, i a més t'he dit que no me la repeteixis. Toma, perfecte. Ai, que m'agrada, Així m'agrada. Vull dir xulita, vull dir xulita. Bé. No, un moment, així m'agrada. Les xulites són les que a mi m'agraden. De fet, són les meves, les xulites, eh? De fet, tu ets meva, no, Esther? Home, i tanto. Clar. Tu que ets més de Manu, però tu que ets més de Manu o de mi? De tu i de Manu, dels dos. Vale, però primer tot a mi. Tot i que Manu també t'agrada, vale, d'acord. I tant, i tant. Doncs tu diries que la cançó és quina? Umbrella de Rihanna. Com? Umbrella, bueno, umbrella, eh? Umbrella. Sí, umbrella. Sí. Umbrella de sí. Rihanna, ha. De Rihanna. De la Rihanna. De la Rihanna. De la Rihanna. I no m'he equivocat, eh? No. Esther, no, que tinc molt de pressi. Avui no em prens el pèl, avui no. Esther, que tinc molt de pressi. No et facis la xulita, que pot ser un planxasso històric. No me hagas daño, vete. Sí, que el títol és correcte, és Umbrella. Però tu estàs segura que és Rihanna? I tant. Sí? Ai, bueno, sí. No, ara ja no pots canviar, ho sento. Ho sento. Sí, no. Ai, calla. Coneixes una senyora que es diu Beyoncé? Sí, també, però aquesta no és de la Beyoncé. Escoltem-ho, t'he avisat, Esther. Que n'aprengui. Sí. Bravo! Sí, senyora, és Umbrella de la Rihanna. Esther, hi ha hagut un moment per això que sí que has dubtat, eh? No, sí. Que te segueixo el joc, ja està. Ah, vale. Sí, Esther, tens el número 3? Vale, no, ha... 4, no? No, el 3, què que el 4? Aviam si sabràs tu els números i jo no. Tu tens... El 3, vale, és veritat que el no, no. Fèlix no l'ha encertat, és veritat. Un moment, tens el 3. Vale, Esther, perfecte. No et precipitis. No ens posem nerviosos, perquè, eh? Perquè com tu ets de les meves favorites, en Manu és a punt de cantar-te aquesta cançó, però quan hi ha la tornada dirà Esther, en l'umbrella, Esther, vale? Ah, vale. És un regal que et faig, perquè te la posis al mòbil. No, perdona, te'l faig jo. Això, te'l fa el Manu. Gràcies. Vinga, va, Manu, com vols? I ara què he de cantar? Home, umbrella. When it shines forever. When... No em sé la lletra. Here forever.
Bé. Molt bé. T'ha agradat, eh? Ja te la pots posar de sintonia del mòbil? I tant, me la baixaré. Tot. Molt bé. Esther, doncs mentre te la baixes, vale, ens agafes un recordatori, una mena de souvenir, perquè ara te'n vas al costat de les vies del tren. Ah. Saps què vull dir? No. No? Bueno, vols que et doni per triar, si no vols anar a cagar la via? A cagar això, la via! El que diu el Manu? Mamma mia, me la servo avui! A cagar la via! Va, telèfon 93-508-0808, el que ha marcat la Mar. Mar, bona tarda. Mar. Bona tarda. Hola, Mar. Què tal? Bé, i tu? Molt bé. Bueno, tu la Mar, de bé, no? La Mar, de bé. Ai, Vico, ai, como, Vico. Soc així. Mar, pregunta. Que gracioso son. Vale, muy bien, calles un poco, pesadita. Al llarg de la història, Mar, la humanitat ha anat desenvolupant uns quants invents per protegir-se de la pluja. Per protegir-se? Sí. Com, per exemple, el paraigua, sí, l'impermeable, ah, àlies capelina o les botes d'aigua. Ah. Que, com tu bé saps, Mar, també en diuen catiusques. Eh? Ah, no ho sabia, però bueno. Home, no ho sabies que a les botes d'aigua se li diuen catiusques? No. Doncs sí. Bueno. I la pregunta per tu va de catiusques, perquè d'on ve el nom de catiusques? Eh? Ah! Opció A. D'una regió de Rússia. Opció B. Era el títol d'una sarsuela. Opció C. És el nom d'una emperatriu Rússia que es deia Katia. Rússia, sí. Opció D. Vol dir bota impermeable en rus. Ostres. Què? Doncs no tinc idea. Ui, idea. Doncs hauràs de dir una a voleo. Doncs... La C, quina era? La C era que ve d'una imperatriu, Rússia, que es deia Càtia. Ui, ni idea. No, la de la sarsuela. La sarsuela, la B. La B, sarsuela, sí. Vinga, va. Va. Bueno, si vols canviar, pots canviar. No, em quedo amb aquesta. Pensa que ets bastant favorita meva, eh? Ja, però tu també ets bastant cabroncete. Bueno, jo no ho diria així, però sí, és veritat. Calla. Per tant, què fem? Ens quedem la B o la primera impressió aquella que havies tingut? No, la sarsuela, va, vinga. Vale, doncs escoltem-ho. No a diguis veure després que no t'he avisat, eh? Vale. A veure. Que n'aprengui. Toma! Molt bé, Marc, efectivament, eh? Brap! Vale, fantàstic. Em vale. Vas enganyar, per això? No! Brap! M'apunto, eh? Jo faig el meu paper. Brap! De malparit o, com tu has dit, de... Cabroncet, eh? Correcte. Marc, tens el número 4. Molt bé. I ara te n'aniràs on tu diguis. Brava. Doncs no, on tu vulguis, m'és igual. Doncs avui a l'espai, mira. Hola. Molt bé. 5, 4, 3, 2, 1. A l'espai? Marc. Sí. A l'espai. Vale, merci. Adéu! Adéu. Va, telèfon 93-508-0808 o 93-508-0808! Dolors, bona tarda. No, Dani, bona tarda. Hola. Hola, Dani. Sí, bona tarda. Què tal, Dani? Bé. Hauries d'agafar un telèfon que no fos mans lliures o agafar-te el telèfon d'alguna manera o buscar cobertura perquè gairebé no t'entenem, Dani. A veure, provem ara, jo ara... Bueno, no se't sent molt bé, però et farem la pregunta, val? Igualment, des d'on truques tu, Dani? Ara mateix estic arribant a Lleida. Arribant a Lleida. Molt bé. Doncs, Dani, pregunta per tu. Al sud-est asiàtic hi ha un vent conegut com el monsó. No sé si et sona. Sí. Que es caracteritza perquè durant els mesos d'estiu provoca pluges bastant intenses i constants. Sí. Sí? Bé, però no cal anar a l'Àsia per trobar un monsó. No? Sí, va bé. Tenim aquí... Tenim el Quim, exactament. Parlem de Quim Monzó. I parlem dels llibres de Quim Monzó, un escriptor nascut a Barcelona l'any 1952, que ha publicat uns 20 llibres, una vintena de llibres. La pregunta per tu és quin dels títols que et direm, quin correspon a un llibre de Quim Monzó. Només n'hi ha un que sigui d'en Quim Monzó, d'acord? Vale. Vinga. Opció A. L'illa dels marcians. Opció B. Guadalajara. Opció C. 100.000 cretins. Opció D. T'hauria de caure la cara de vergonya. Rapidito. Rapidito, exacte. La D. La D. T'hauria de caure la cara de vergonya, no? Sí. Això és el que jo t'estic dient a tu. Ja pot ser, ja. Bé, Dani, escoltem-ho, però, xaval, t'hauria de caure la cara de vergonya, eh? A veure. No! No! Perquè, Dani, t'hauria de caure. La cara de vergonya és un llibre de Sergi Pàmies. Bueno, què vols fer ara? Digue'm.
que què vols fer? Si vols anar a la via, si vols anar a l'espai... A la via, doncs vinga, caga a la via! Adéu! Iau, iau! El telèfon 935-08-0808, l'ha marcat la Dolors. Dolors, bona tarda. Hola. Tu ets la Dolors d'abans o ets una altra? No, no, jo sóc una altra. Aviam, demostra-m'ho. Què vols? Digue'm que no ets la d'abans. Home, clar que no sóc la d'abans. Vale, perfecte, ara ja m'ho crec. Dolors, des d'on truques? Des de Barcelona. De Barcelona. Sí. Des del Guinardó. Des del Guinardó. Perfecte. Sí. Doncs tu saps llavors el llibre de Quim Monzó, quin és el seu títol, dels que et diré ara, no? A veure, digues, digues. Va. Opció A. L'illa dels marcians. Opció B. Guadalajara. Opció C. 100.000 cretins. Opció D. T'hauria de caure la cara de vergonya. Riau! La C. La C. 100.000 cretins és de Quim Monzó, no? Em fa l'efecte que sí. Vale. Et fa l'efecte o estàs segura? No, no, em fa l'efecte. Doncs si només et fa l'efecte, potser que canviïs, no? No, no, no. Ah, no? No, perquè a vegades... Com sempre diem, la primera és la cabal. Ja. Si comença a semanar, ja, però de malament res. Però de vegades... I si no, doncs me'n vaig ja, a però de vegades els presentadors sí. Són bona gent i t'ajuden. Ai, no sé, no sé. Tu no gaire, eh? Ah, no? No, a vale. Mi no m'has ajudat en res. Vale, doncs escoltem-ho i ja està. No passa sí, res. Sí, no passa tant, res. I tant. No! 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 Perquè resulta que el llibre del Quim Monzó es diu 1.000 cretins, no 100.000. Ah. Amiga. Ah. I ara què farem? T'hem pillat bueno, aquí. Pues mira, sabia que era algo així, però no tant. Ja. Bueno, pues res. No, no, res, no. Un altre dia. Però què vols que fem ara? A la via. A la via? Vinga, perfecte. Adéu. Doncs adéu. Va, telèfon 935-08-0808. Gilbert, bona tarda. Hola, bona tarda. Què passa? Molt bé, com estem? Jo bé, i tu? Millor que bé. Jo, no? No, anem fent. No, no, tu estàs millor que jo, perquè tu aquest migdia has menjat pa de primeríssima qualitat, segons he vist al Facebook. Bueno, a veure, l'he anat a recollir, però encara no l'he pogut tastar. Però, Gilbert... Però el tinc ja, el tinc aquí al meu costat. Gilbert, tu ets el guanyador, crec que va ser la setmana passada, d'un cistell de pa de canturris. Sí, exacte. Només digue'm, perquè la gent es faci la idea, de l'olor que surt d'aquell cistell. Exquisita. Exquisita, espectacular. Sí, i és més, mira què et dic. Quan l'he dit a ma mare que he anat a buscar el pa, ma mare m'ha dit, oi, però si jo canturris o com es digui, sí. Vaig a buscar moltes vegades el pa, i és veritat, a vegades he anat a buscar pa de nous, i ja està, sublim. I es caga. Sublim, sí, sí, és així. Veus? Sí, sí. Molt bé, doncs que ho disfruteu a casa, però atenció, perquè ara t'he de fer la pregunta. Mira. Vinga. Gilbert, quin dels títols que et diré ara és un llibre de Quim Monzó? Quin és el llibre, eh? Sí. Quin sí és de Quim Monzó. Correcte, quin sí és de Quim Monzó. Opció A. L'illa dels marcians. Opció B. Guadalajara. Opció C. 100.000 cretins. Opció D. T'hauria de caure la cara de vergonya. Va. El primer m'has dit l'illa dels marcians, oi? Sí, correcte. Pues aquest, de l'illa dels marcians. L'illa dels marcians, de Quim Monzó. Sí. Vale, escoltem-ho. Vinga. No! No! No som de llegir, eh? Me cago en Déu! Resulta que el llibre de Quim Monzó es diu L'illa dels marians. Aquí? Sí, resulta que sí. Gilbert. Home, a mi el Quim Monzó em va dir que es va equivocar del títol i mira, vull dir, a la imprenta ja. Va sortir així. Ja, sí, ja, sí, ja, sí, sí, sí. I Guadalajara, ja. En canvi, que és el seu, no t'ho va dir, no? Ah, no, això no. Guadalajara. Què et ve de gust? Una mica de vegetació, una mica d'espai, una mica de vies del tren? Una mica de tot. Una mica de tot? Sí. Vinga, doncs primer de tot, a les vies del tren, vale? Ara! Vinga, adéu! Iau! És fatal avui, eh? No encerta ningú. Una pregunta que fem de llibres i no l'encerta. No, així es veu el nivell de l'audiència. Jaume, bona tarda. Bona tarda. Què passa? Que la sabia, tu. Veus? Sí, home. Sí, home, va. Típic tio que... Ai, ja la sabia. A tira que soc... Bueno, era gent del cercle de lectors i l'havia venut molt. Ah, sí? Sí. Doncs mira, mala sort, perquè la pregunta que tu toques de pluja. De pluja relacionada amb musicals, com per exemple, jo què sé. Espera, que m'està venint al cap... Calla un moment. M'està venint al cap un musical d'un ratolí, que hi havia una cançó... De pluja, com era? Jerónimo Stilton, era? Home! Aviam. Era un llibre? Avui, que no du paraigua, plou i plou. Boníssim! Boníssim! No hi ha. Aviam, és un musical, m'han dit, que és excel·lent, tot i que la música falla, en algun punt. No! Ho fa tan boníssim. Bé, com et podria dir en Manu Guix, a vegades sí. La pluja és protagonista de musicals i de bandes sonores. Per tant, Jaume, et toca afinar l'orella perquè en Manu et tocarà el piano, una banda sonora que té alguna cosa a veure amb la pluja i tu m'has de dir el títol de la pel·lícula on apareix aquesta cançó. Molta atenció que no m'has de dir el títol de la cançó. M'has de dir el títol exactíssim de la pel·lícula, eh? Vale. La primera, com tu et pots imaginar, és aquesta.
Sí, són Mecano. Correcte, Mecano, sí. Nacho Cano li van encarregar la banda sonora d'aquesta pel·lícula, sí. Bueno, yo me soné a Bailando Bajo la Lluvia, pero Cantando Bajo la Lluvia. No, un moment, un moment. A veure, com? N'has dit dos, eh? Bailando y Cantando. Clar. Bailando. A veure, com? Un moment. Amb qui ens quedem? Què feia Gene Kelly sota la pluja? Ballava, no? I cantava. I cantava. Per tant, com es diu la pel·lícula? Bailando y Cantando Bajo la Lluvia. No, no, no. O una o l'altra. Cantando Bajo la Lluvia. Cantando, eh? Manu. No, no pots canviar. No, Manu, no pot canviar. Ha dit cantant. Una pista. Bueno, va, pots canviar un cop, si vols. Un cop. Ei, que ahir baixa molt bo, eh? Ajuda'm una mica. Ahir baixa el meu número de Albert de Vic, eh? Cantando o bailando? Venga, pues bailando. Com? Què? Bailando, escolteu. Com? Bailando. Com? Bailando. No, va, però que canvi. No! No, no, no! No, no era Bailando, Bajo la Lluvia. A part d'un malparit, ets un mamón. Sí, sóc un malparit i un mamón i tu te'n vas on ja et diré jo, ja veuràs. Bailando, no? O cantando. Pobre, tio, però si ho havia dit bé. Perdona, què vol dir pobre? Aviam, Manu, la teva feina és la música, la meva és despistar i ser malparit. Ets un liante. Va! Ni puto cas al Vic, home! Maite, bona tarda. Bona tarda. Hola, guapa. Què tal? Home, bé, i tu? Mira que ho té fàcil, aquesta. Sí. Molt bé, sí que ho té fàcil, clar. Sí. Clar. Bueno, ho tinc fàcil, però si voleu la canto, eh? Ah! Un moment, Manu, tu la música ella ja la veu, va? Va, va. I'm thinking in the rain. I'm thinking in the rain. I'm paro ja, que plourà. Sí, perquè la, sí. La lletra, que consti que l'has fet molt variada, eh? Ah, sí, oi que sí? I'm singing in the rain, I'm singing in the rain, I'm singing in the rain, I'm singing in the rain. Bueno, menys és res, eh? Ja, també, vale, vale. També és veritat. Però el títol quin és, dius? Pues es Cantando Bajo la Lluvia. En català com? Cantant sota la pluja. Ahà, en anglès? Tu no has escoltat... Aixoplugada sota vosaltres. Ja, que, sí, tu, aixoplugada. Sí. Tu no has sentit, no, el Jaume abans? Ha dit bailando, eh? Sí, estàs segura? Bailando! Sí. Ell ha dit bailando, sí? Cantando, no? Et quedes amb cantant sota la pluja? Sí. Convençuda, eh? Bueno, sí, suposo que sí. Vale, escoltem-ho. Sí! Bravo! Home, clar que era cantant sota la pluja, evidentment. Maite. Maite. Hola. Que tens el número 6. El 6? 6. Sí. I ara què vols fer? M'agrada el 6. Ja, ja. I ara què vols fer? Escolta, és que com que encara estic penjada de la liana el divendres, perquè vaig anar amb vosaltres a la selva... Ah, sí, és veritat, és veritat. Pues, baixo ja de la liana, no? Sí, baixa de la liana... A l'espai vols anar? Sí, veniu amb mi. Home, cap problema, i tant. Ah, vale. Bye, bye. A l'espai. Bye, bye. Ens trobem a les notícies. A la veu! Manu, el telèfon, recorda-lo, home. Va, 935-08-08-08. El telèfon del Sí o Sí de Com Ràdio l'ha marcat en Toni. Toni, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, Toni. Toni. Què tal? Bé, i tu? Toni. Molt bé. Des d'on truques tu, Toni? Des de Premià de Mar. Premià de Mar. Toni, des de Premià de Mar, atenció que m'has de dir... La pel·lícula. Com es diu la pel·lícula que té aquesta cançó com a banda sonora i que té alguna cosa a veure més o menys directa amb la pluja, que és el programa o és el tema del programa d'avui. Toni, estàs preparat? Sí, digues. Atenció, que la música és aquesta. Ja. No, un moment, ja no. Com que no? No, ja no. Un ja? Aplaudiment per Manu Guix. Ah. Bravo, bravo! Perquè ho fa molt bé, tu. Què, qui?
¿Qué es? ¿Qué es? Yo sé que es el Louis Armstrong. Sí, sí, sí. Però no sé... Que et doni una pista. La pista és que Louis Armstrong tenia un germà que es deia Neil. Que es diu? Neil. Vaya, Neil. I aquesta pista... No et sona Neil Armstrong? Sí, sí, sí. És un noi. Et sona, Toni, Neil Armstrong? No ho sé, no. Sí, sí que et sona, que va dir... Que va dir, és un pequeño paso para el hombre, pero un gran paso para la humanidad, oi? Doncs és el que et passarà a tu, mira. 5, 4, 3, 2, 1... Toni. Adeu. Ni de conya, és Louis Armstrong. A l'espai. Oh! Home, m'indigno, no és Louis Armstrong. La veu que feies tu sí, però el que la canta no. És que han de dir la peli, a més. Clar, és que la gent es lia sola. Pilar, bona tarda. Ara, hola. Pilar! Sí, sí, ara, ja està. Uf, és que m'agafes, jo vaig fent coses i escolta. Ja. Home, clar, quin drama. Clar. Ja. Bueno. Hola. Vale. Com es deia la pel·lícula, Pilar? Mira, ara em fa molta ràbia perquè aquesta no me la sé, eh? I ja, ja m'està cabrejant a mi això de... Però la cançó sí, no? Sí, jo sé que és una pel·li del... Que ara també no me'n recordo com era. Sí, de Fernando Esteso i Andrés Pajares. Això mateix. Sí, sí. Però... Terminator. Sí, Terminator. Keeps falling on my... Sí, on my què? On my head. Ja, com es diu la pel·lícula? Ja. Star Wars, potser. Star Wars? A l'aigua. No, a l'aigua no. No, a l'aigua no, Pilar. A l'aigua no. Ai. A l'aigua no, Pilar. Ai. Has comprat el bitllet? Que no m'he sotat. Ja. No, encara no. No has comprat el bitllet? Bueno, doncs el compres ara, però primer a cagar la vida! Ara! Bye, bye! Va, telèfon 935-08-0808. Gemma, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, Gemma. Hola, Gemma. Hola, què tal? Bé, i tu? Posaré una mica mosca, perquè amb el que costa agafar línia, no me la sé. No m'ho puc creure. Perdona una cosa, Gemma, un moment. Des d'on truques tu? De Sitges. De Sitges. Gemma, escolta la música. I un moment, perquè et presentaré... M'agradeixo i tot, ja, però... no ho sé. Escolta un moment. Gemma, escolta el Barrufet, que potser et dona alguna pista. Ah, mira. Pianista! Sí, sí! Ei, home! Bé, Barrufet, estàs a punt? Barrufet, et reclamen. Hola, hola, Barrufet. Sí, sí, sí! Què tal? Hola, Gemma! Hola, guapo. Què tal? Mira aquí. Et donaré una pista. D'acord. El títol de la pel·lícula rima amb Pepino. Vaya pista. Què vol dir aquesta pista? Perquè què ha dit? És que no l'he entès jo amb aquesta veu que té. Jo tampoc. Que rima amb Pepino, el nom de la pel·lícula. Ah? Ah, que bé. I com és la música? Nin... A veure, com era? Raindrops keep falling on my head. Home, boníssima! Molt bona la pista, ja ho entenc! Bé. Em sona molt el fred. Eh? El Fred Astaire. El Fred Astaire? Sí. El Fred Astaire? Però vaig molt malament, no? Vas bastant malament, sí, Gemma. Vale. Sí. Doncs a la selva, directe. A la selva, vinga! Oh! Doncs a la selva! Adéu, home! Manu, què? La pista del Barrufet era bona, eh? Sí, bueno, sí. Bona no. Home, no, no era massa bona. Ja, Robert, bona tarda. Hola. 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 Bona tarda. Què tal, Robert? Doncs fatal, perquè estic igual que la xiqueta que acaba de parlar ara mateix. Ja. Bueno. No me surt ara. No te surt ara. No, que va. Vols provar-ho? Ho tinc a la punta de la llengua, però no surt. Bueno, doncs perfecte. no sé què de Pepino. El Padrino. Hola, i ho has dit a voleo? És que clar. Ho has dit a voleo? Totalment, clar que sí. Home, Padrino rima amb Pepino. Ja, per això és l'únic que se m'acorreix. Ja. I amb aquesta vida, quan menys t'ho esperen, ja surt. Sí, senyor. Sí, senyor. Sí, senyor, Robert. Tot i que ara escoltem si l'has encertat primer. Tot i que avui no és el cas, no, amic Robert. No! El Padrino no, Robert? Ui, quasi. Sí, quasi que te'n vas a la selva, eh? Ala! Vinga, adeu! Adeu, Robert! Ui. 10 minuts i les 4. David, bona tarda. Bona tarda. Tu saps el títol de la pel·lícula? No, em podries dir la pista, és que no l'he sentit, la sí, pista. Ara et donarem la pista, però si no t'importa, David, primer farem una aturadeta. De res, sí. Un minutet d'anuncis i a la tornada et dono la pista, sí? Vale. Doncs va, ara tornem al sí o sí de Com Ràdio. Dimecres 12 d'octubre, de 3 a 4 de la tarda,
engeguem la màquina del temps i fem un sí o sí especial Cançons Dedicades. Ai. Un programa com els d'abans, amb temes musicals triats per l'audiència. Hola. I amb dos locutors una mica rancis, amb olor d'armari tancat. Sí, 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 sí. L'Albert Vico i en Manu Guix. Quiero que bailemos un vals. Dimecres, 12 d'octubre, de 3 a 4 de la tarda, sí o sí, amb olor de naftalina. Efectivament. A Com Ràdio. El que heu de fer si voleu demanar-nos cançons dedicades pel dia 12 d'octubre, el que heu de fer és enviar-nos un correu electrònic a siosi@comradio.com. siosi@comradio.com. David! Sí? La pista aquella que buscaves. Deia el Barrufet que el títol de la pel·lícula que tu ens has de dir rima amb Pepino. Ah, sí? Sí. Ja. Vols que la tornem a fer una mica? Sí, sisplau. Va. Raindrops keep falling on my head, and I wanna learn a lot of love neighbors. Love me, but don't love. Super famosa. María Jesús, Anhangacorleón. ¿Qué? No. No, no, res. Doncs, si res, a l'espai, no? Una mica, que és on hi ha l'anada, el res, no? D'acord. David! Vale. 3, 2, 1. David? Sí? A l'espai. I el 9350808 l'ha marcat la Mercè. Mercè, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, guapa, què tal? Bé, per ara. Digue'm, per favor, que saps el títol. Penso que sí. Ja era hora. Els paraigües de Cherbourg. Ja era hora. Com dius? Els paraigües de Cherbourg. A veure, I això veure. Rima amb Pepino, no? No. Ja. Efectivament. A veure. Els paraigües de Cherbourg. I la cançó és Gotes de pluja, em sembla. Que aviam com fa la cançó. A veure. No? Ah, jo? Sí, clar. Oh. Ta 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 ra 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 ta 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 ra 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 ra. Vale, prou. Clar, és que em sabria molt greu ara que resultés que aquesta cançó també sona en aquesta pel·lícula. Però diguéssim que és coneguda per sonar una altra pel·lícula. Bueno, doncs no ho sé. Ja. Si jo dic això i a veure si ho és. Ja. Aviam la resposta. Fuera! Ja, fuera. Escoltem-ho, però crec que no, eh? No anem bé. No anem bé. No, Mercè, no. No? No. Segur? Seguríssim. Segur. Seguríssim. Vinga, Mercè. Adéu, merci. A volar, adéu. Hola, adéu. Iau! Roser, bona tarda. Hola. Un moment, l'estaves cantant, no? Sí, l'estava. Doncs endavant, canta-la, va. Va. A veure. I aquí ja em perdo. No, molt bé, ho has fet molt bé. Ara falta que sàpigues a quina pel·lícula sonava aquesta música. Aviam, si t'ho dic en català no rima. Vas molt bé. Si em dius això és que vas molt bé. Dos homes i un destí. I en castellà? Dos hombres y un destino que rima con pepino. Escoltem-ho! Va. Sí, senyora! Molt bé, Roser. Vinga. Ho has fet molt bé. A més, aquesta música és coneguda per aquesta pel·lícula, oi que sí? Sí, però és que moltes vegades coneixes molt la música i no la col·loques. Tens tota la raó. Roser, tens el número 7? Vinga. I mira, per haver-la encertat tant que ha costat... Escolta, quina gràcia. El número 7, que és demà, dia 7. Sí, i demà sí. És la mare de Déu del Roser. Perdona, demà és dia 6, eh? Ah, bé, demà passat. Sap greu xafar-te el rotllo? Ah, serà la mare de Déu del Roser. Ah, doncs ja et felicitarem. Truca'ns, eh? Vinga, gràcies. Vinga, Roser, que quedes indultada, eh? No te'n vas enlloc avui. Oh, que bé! Sí, sí, perquè com que l'has encertat, sóc així, eh? D'acord, moltes gràcies. Adéu, guapa. Adéu. Cristina, bona tarda. Hola. Què tal? Bé, i tu? Bé. Cristina. Vale. Vinga. Et farem una cançó, te la farà en Manu, concretament, eh? Pel bé de la música, te la farà en Manu. Vinga. Tu m'has de dir a quina pel·lícula sona. Cristina, creu-me que és molt fàcil, eh? Vale, a veure si és veritat. Vale. I feel it in my fingers, I feel it in my toes.
Cause love is all around me and so the feeling grows. M'ha agradat tant. Ja. Toca una mica més. No. No, no, m'has de dir, molt bé. M'has de dir quina pel·lícula sona aquesta cançó. I si no ho saps, noia, ho sento, però és molt fàcil, eh? Cristina? Sí. A veure, t'ho dic, eh? Sí. Jo crec que a 4 bodes i un funeral, potser. Quantes bodes? 4. I de funerales? Uno. 4 bodes i un funeral. I això què té a veure amb la pluja? Doncs no sé. Ah, pot ser que la cantessin wet, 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 que vol dir mullat, mullat, mullat? Ah, ara m'has fet recordar l'escena concreta. Eh que sí? Sí, senyor. Bueno, però això no vol dir que vagi encertat, Cristina? Tampoc no t'al·lucinis, Bueno. Bueno, va, escoltem-ho! Va! Que n'aprengui! Bravo! Molt bé, Cristina. Molt bé. Estàs que no caps dintre de l'alegria, oi? No. Gràcies! Cristina, tens el número 8, pel sorteig? Molt bé, moltes gràcies. I ara què vols fer? Doncs no sé. La selva, la via... Home, alguna cosa entretinguda, la selva, no? Doncs la selva, vinga, adéu! Hola! Adéu! Manu, 2 minuts i ens queda una pregunta per fer, eh? Hola. Miguel, bona tarda. Hola, bona tarda. Atenció a la pregunta per tu, Miguel. Un dels llocs del planeta on menys plou és els deserts. Estem d'acord o no? On menys plou? Sí. Va, és igual. Per exemple, un dels deserts més grans del món, com per exemple el del Gobi. Només hi cauen uns 100 mil·lilitres de pluja a l'any. Vaja, que es pot dir que hi cauen 4 gotes. I com que el desert del Gobi està a la Xina, aquí va la teva pregunta. Com es diu caure 4 gotes en xinès? Opció A. Digue'm. Su di xiang xiang. Opció A. Xi de liang da ria lia liang. Opció C. Shen de. Opció D. Du ze tang. Rapidito. Doncs crec que és la C. La C. Per dir alguna cosa, eh? Shen de, no? Perquè jo no sé xinó. Ni jo tampoc, imagina't. Va, escoltem-ho, si ho has encertat o no. La C. No! Miguel. Ah, resulta que era la Su di xia xang. Efectivament. Vale, perfecte. Adéu, Miguel, que vagi bé. Hola! Adéu! Manu! Què? Que queda un minut. Ah! I hem de fer el sorteig. M'has d'agafar 2 números. Vale. Un, de l'1 al 8, que serà el guanyador. Ai, quins nervis. El guanyador. Ai, quins nervis. Del sopar al Os Asadores, al Los Asadores. Vale. Què? És el número 3. El número 3, doncs la guanyadora és l'Ester! Bravo! I ara un número de l'1 al 23, vale, que vale. Seran els guanyadors del Forn de Paturris, del Cistell de Paturris. Un moment. Què? Ja. Què? El número 11. L'11 correspon exactament al Jaume! Bravo, Jaume! Doncs el Jaume i l'Ester són els guanyadors i nosaltres que tornem demà, és a dir, en Marlo Bato, en David Martínez, la Gemma Solves, la Irene Fitó, la Maite López, en Pere Vives, en Manu Guix... I l'Albert Vico! Demà al Sí o Sí de Com Ràdio a partir de 3 del migdia aquí, a la Com Ràdio. Adéu!